la visió que es té en una part important de la ciutadania sobre els centres penitenciaris té molt poc a veure amb la realitat. Massa sovint es té una idea antiga del que són, es relacionen només amb la idea de seguretat, que és molt important, i es desconeix l'enorme tasca de reinserció que es fa per part de tots, i ho subratllo, per part de tots els professionals que hi treballeu. La reinserció i donar segones oportunitats ens compromet a tots, perquè sigui quin sigui el nostre lloc de treball, tots hem d'ajudar en el tractament, sigui en una aula, sigui en un pati, sigui en un taller o en les activitats formatives i de lleure. Els mestres, el personal de seguretat, els psicòlegs, els treballadors socials, els metges i les infermeres, els monitors, tots, cadascú des de les seves funcions, cadascú des del seu coneixement, cadascú des de les seves habilitats, tenen la responsabilitat compartida d'assegurar que el procés de reinserció culmini amb èxit. Tots hem d'ajudar a explicar a la societat la bona feina que es fa i com és d'important fer-la per viure en una societat més segura i més humanitzada. I tota aquesta tasca la continuarem fent també de la mà de les entitats del tercer sector, algunes d'elles que hem reconegut avui, que gràcies a la gran riquesa d'entitats que tenim i gràcies a la vida associativa del nostre país és possible enriquir molt el procés de reinserció dins i fora dels centres, mentre dura el compliment de la condemna i també més enllà d'aquesta, en el medi obert. Moltes gràcies per la feina que feu i moltes gràcies per la feina que fareu.